La Ximena és psicòloga clínica. Va arribar des de Colòmbia buscant una vida millor, però es va trobar que no podia treballar legalment. Ahí empieza el proceso de sentirse perdido, sentirse desubicado, desorientado. Ara la Ximena treballa a Càritas amb un programa de la Generalitat, buscant facilitar la regularització i inserció laboral dels migrants sense papers. Per això se'ls subvenciona una plaça en una empresa durant un any. La prioritat són els casos de més vulnerabilitat. Aquest any 2024 estem atenent ara mateix el 55% de les persones que nosaltres rebem estan en situació irregular. Gràcies al programa COL, la Ximena s'ha introduït en el món laboral. Com ella, més de 1.500 migrants s'han pogut beneficiar d'aquesta iniciativa subvencionada pel Servei d'Ocupació de Catalunya, però accedir-hi no és tan fàcil. La llista de requisits i el temps d'espera per poder finalitzar tot el procés són llargs. El procés administratiu està entre 6 i 8 mesos ara mateix a la província de Barcelona. El que nosaltres també reivindiquem sempre és que, si us plau, l'administració intenti agilitzar molt més els tràmits. No perdem aquestes empreses que tenen interès, però que davant d'aquestes condicions els és impossible. Una de les traves tant dels migrants com de les empreses és la burocràcia. Qualsevol persona que arriba a un país nou i que per tant no coneix la legislació d'aquell país, és molt difícil que tu puguis entendre exactament què és el que has de portar en cada un dels casos, quins són els requisits. Les persones necessiten un assessorament jurídic. A punt d'acabar el programa d'un any, la Ximena somia en superar aquestes traves i poder-se dedicar a la psicologia a Catalunya.